Fira Cubalaguer ha celebrat aquest diumenge el 8è concurs de cuina de la nostra Terra del Plat, dedicat des de l'any passat al cuiner i divulgador gastronòmic Josep Maria Morell. Les 5 propostes finalistes del concurs han disputat la gran final a l'escenari del sector de restauració i l'oci del pavelló Impacs. Enguany, les receptes presentades havien de tenir com a ingredient principal l'aviram. De les receptes es valorava també la utilització d'altres productes de proximitat, així com l'originalitat, la creativitat i, evidentment, el gust. El guanyador del primer premi ha estat Sergi Aritzeta, cuiner i propietari del restaurant El Truc de Gramunt, amb el plat colomí amb miso, blat serraí i parfait dels interiors. Aritzeta s'ha mostrat molt content pel premi, que ha definit com una etapa d'una cuina molt catalana, molt rural i pagesa, amb bon producte. He jugat amb dos aus, amb colomí i ànec, i he agafat com la idea del plat clàssic, una etapa clàssica que és un matrimoni de seitó i anxova, jugant amb dos carns diferents també, i donant com aquests punts de maduració i de més. Guarnicions de temporada i cuina molt, molt catalana. El Truc és el restaurant d'on vinc representant. Juguem molt amb això, amb una cuina molt rural, molt pagesa, molt al foc i molt producte. I ja està. El segon premi ha estat pel cuiner Héctor Padilla, amb guatlla lacada amb cremós de coliflor, col verda i tocs asiàtics. Un dels membres del jurat, Jordi Paner, cap de cuina al restaurant Cal Xirricló de Balaguer, ha destacat el sabor del plat guanyador. Per mi ha sigut un plat que el sabor ha sigut l'ingredient principal, ha sigut molt sabor, i això jo sobretot ho valoro molt, i ha sigut això per mi. El premi del concurs és un xec per valor de 500 euros i una estada a pensió completa a l'hotel Balneari Vichy Catalán. En l'acte d'entrega dels premis han participat la paella en cap de Balaguer, Lorena González, i el paella de Fires i Mercats, Borja Vega. Mega ha qualificat el concurs com una experiència molt enriquidora i emocionant. Sí, desde luego ha sido una experiencia bastante enriquecedora ver a personas tan comprometidas con la cocina, que no solamente concursan con los nervios que ello implica, sino que exhiben, explican el producto de proximidad, lo valoran, lo ponen en valor, y para luego al final llevarse una serie de premios y tal. La verdad es que tiene un mérito excepcional y ha sido muy emocionante. L'associació Gastrobar, juntament amb l'Associació de Comerciants de Balaguer 2021 i la Paeria de Balaguer, organitzen aquest concurs amb l'objectiu de donar a conèixer els productes de proximitat i les possibilitats gastronòmiques que s'ofereixen al territori.